18.000. Este ha sigut, discúlpeme, en els anys que porta a Madrid, l'únic instant que para. Però mentre este moment omplia notícies i xarxes, ningú parlava del que estava denunciant just abans. De la corrupció, de l'infrafinançament que patim, de la gratuïtat de la PSAP, dels nostres llevadors. En aquest instant vaig veure que si parava, encara que fos només un segon, ningú parlaria dels nostres problemes. Per això, amb tu, volem ser imparables.